Aprendre des de la natura. Aquest és l'objectiu de l'Escola Sant Jaume les Heures, que una vegada a la setmana es desplaça a la Casa de Colònies d'Esport Natura de Vilanova del Segrià. Allà hi fan les seves classes. Es tracta d'un aprenentatge diferent i molt motivador pels alumnes que agraeixen l'oportunitat de gaudir de l'aire lliure. Els alumnes d'infantil i primària del Col·legi Sant Jaume les Heures canvien les aules per l'aire lliure una vegada a la setmana. Cada dijous es desplacen a Vilanova del Segrià, a la Casa de Colònies Esport Natura, per aprendre gaudint de la natura. Professors i alumnes fan les seves classes de matemàtiques o francès aprofitant aquest fantàstic entorn en contacte amb les plantes i els animals, una iniciativa anomenada Espai Natura que sorgeix arran de la pandèmia. Nosaltres vam pensar que era el moment de renaturalitzar els nostres espais i temps educatius, donades les circumstàncies que havíem tots viscut. Llavors vam pensar que seria bo d'obrir la nostra escola a l'entorn natural, i així ho vam fer. No volíem perdre, però, el fet de ser una escola urbana, propera, som una escola concertada, laica, d'una sola línia. Tot això fa que tinguem molta proximitat amb tots els membres de la comunitat educativa. Llavors això no ho volíem pas perdre, però vam dir per què no ho complementem amb una sortida a l'exterior. Una iniciativa que gaudeixen de valent els més petits, encantats de poder tenir aquest contacte amb la natura. Aquí a Espai Natura és molt divertit fer classe pel paisatge que hi ha i inspira molt la natura, tot el que hi ha. També hi ha ànecs aquí darrere i és així molt tranquil tot. La veritat és que normalment a la classe sempre estem tancats i veure des de veure la naturalesa i veure com animals per aquí és molt xulo, perquè normalment sempre estem tancats en una classe. Espai Natura es continuarà fent fins al final d'aquest curs.